Bona tarda a tothom. Gràcies avui per ser aquí. Només un minut per agrair-vos la vostra presència avui aquí en aquest acte d'homenatge i de record en Xavier Vinader, un acte que hem organitzat conjuntament Casa Amèrica Catalunya, perquè el periodisme d'en Xavier Vinader va creuar totes les fronteres. Permeteu-me que agraeixi molt especialment al director de Casa Amèrica Catalunya, Antoni Traveria, el col·legiat Traveria, perquè ha estat el motor i l'ànima en l'organització d'aquest acte, en el qual també participa en l'organització el Memorial Democràtic, perquè volem que se sàpiga, que es conegui i que no es perdi el llegat d'en Xavier Vinader i sobretot el llegat que ens ha deixat en l'àmbit del periodisme d'investigació. I aquesta casa, el Col·legi de Periodistes, perquè va ser casa seva, és i serà sempre casa seva. Ell hi va participar des del començament, ell en va ser un dels puntals, un dels referents, un dels fundadors, i va apostar sempre pel Col·legi de Periodistes, i volem ser els hereus, amb el seu permís, del llegat del seu compromís i també, no sé com dir-ho, de la força del seu convenciment. Res més, li dono la paraula, passo la paraula a Antoni Traveria i moltes gràcies. Bé, bon vespre a tots i a totes. Voldria començar pels agraïments, agrair al Col·legi de Periodistes, a la seva degana, a la Neus Bonet, poder compartir aquesta iniciativa plegats amb la Casa Amèrica Catalunya i el Memorial Democràtic. Donar la benvinguda a la família del Xavier, per suposat, als seus germans, la resta de família, així com l'estimada Sílvia Morón, la seva companya, la companya del Xavi, i a tots els amics i amigues que avui sou aquí. Permeteu que esmenti també la presència institucional de l'alcalde de Sabadell, en Juli Fernández, del regidor d'Economia, també de Sabadell, i del primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona i president del patronat de la Casa Amèrica Catalunya, el Gerardo Pisarello, que està també aquí amb nosaltres. Agrair que ens acompanyin també alguns dels amics del Xavi, alguns d'ells Mossos d'Esquadra, els quals jo veig des d'aquí, i molt amics del Xavi, i en representació d'ells en Josep Lluís Trapero, cap dels Mossos. Com molts de vosaltres sabeu, una de les institucions on en Xavi impartia classes a més de les universitats. No voldria deixar-me a ningú. Tots i totes som aquí recordant l'amic Xavier Vinader. Gràcies, per tant, a totes i a tots. Estaria content avui en veure que el tenim molt present entre nosaltres i que fins i tot estem traslladant a la gent jove, com deia la degana, una manera de fer exemplar en aquest ofici del periodisme. També estaria content, segur, en fer coincidir aquest record, no per casualitat, amb la data d'avui, 25 d'abril, aquella revolució dels clavells a Portugal, de la que segur alguns de vosaltres vareu parlar-ne amb ell en alguna ocasió, amb algun sopar, amb algun dinar, a casa seva, a la biblioteca casa seva, al seu pis. Abans de fer-vos una breu presentació per part meva, voldria presentar-vos també, tot i que no fa massa falta, als amics periodistes tots i totes que avui ens acompanyen a la taula. En David Fernández, en Jordi Évole, l'Anna Cíntia Uribe, que acaba d'arribar d'Holanda via Brussel·les expressament per estar aquí, gràcies a ella de forma triple, no doble sinó triple, i l'Antonio Franco Estadella. No cal que faci més presentacions més, tot i que després, quan els hi dongui el seu torn de paraula, alguna cosa més diré. Permeteu-me ara que faci la meva petita contribució en aquest acte. Mireu, el 3 de maig és el Dia Mundial de la Llibertat de Premsa. La Casa Amèrica va crear un premi ja fa uns anys, un reconeixement a la tasca dels mitjans de comunicació, col·lectius o professionals que es distingeixen en l'exercici del periodisme orientat cap a la defensa de les llibertats d'expressió, d'informació i d'opinió en l'àmbit de la Comunitat Iberoamericana de Nacions. El guardó consisteix en una il·lustració, un dibuix, una creació d'un il·lustrador o il·lustradora que publiqui els seus treballs a la premsa, ja sigui en el format de paper o en el format digital. Voldríem aprofitar aquest acte a la seu del Col·legi de Periodistes, la Casa dels Periodistes i les Periodistes, per donar a conèixer qui ha estat l'escollit enguany 2016, en la seva 11a edició. Permeteu que faci un ràpid repàs que recordi alguns els guardonats i guardonades en aquests anys, ràpidament.
A la seva primera edició, el 2006, el premi va recaure a la Corporació de Periodistes Colombians Medios para la Paz. La litografia original va ser obra del dibuixant i caricaturista del Periódico de Catalunya, Miquel Ferreras. El 2007, la distinció va marxar cap a l'Argentina per al diari Página 12. La litografia la va fer El Roto. Va lliurar el premi en Joan Manuel Serrat. La tercera edició del guardó, el 2008, fou per la periodista mexicana Lidia Cacho, per la seva lluita contra el crim organitzat, la violència de gènere i la corrupció política a Mèxic. La litografia, obra de Forges, i ell mateix la va lliurar a la Lídia. L'any 2009 va ser el nicaragüenc Carlos Fernando Chamorro, exdirector del setmanari Barricada, i la litografia va ser obra del dibuixant Fernando Cran, col·laborador, lamentablement desaparegut, col·laborador del diari La Vanguardia. El 2010, un altre diari, en aquest cas del Salvador, el diari Colatino, fundat el 1890 i degà de la premsa centroamericana amb un acreditat prestigi amb la seva línia editorial democràtica i progressista. La litografia va ser obra de Toni Batllori. El 2011, coincidint amb la celebració del centenari de Casa Amèrica, el guardó va anar a mans del periodista uruguaià Roger Jiménez. Litografia, obra del dibuixant argentí Miguel Repiso Rep. La periodista xilena Mónica González va obtenir aquest reconeixement el 2012. Una litografia, obra de Jaume Capdevila Cap. L'any 2013 el guardonat va ser el periodista, narrador i assagista mexicà Sergio González Rodríguez, investigador dels assassinats sistemàtics de dones a Ciudad Juárez, del narcotràfic i també de la corrupció política. La litografia va ser obra de Pepe Farruco i Francesc Domènech. El 2014 la distinció va recaure en la secció espanyola de Reporters Sense Fronteres i la litografia va ser una creació del prestigiós dibuixant xilè Guillo. L'any passat, en la seva 10a edició, el premi va ser pel periodista i fundador del diari La Jornada de Mèxic, Carlos Payán. En aquest cas, la il·lustració va ser obra de Magú, caricaturista i dibuixant mexicà, premi que va ser lliurat pel periodista Jordi Évole. I per aquest any 2016 hem decidit concedir el Premi Casa Amèrica a la llibertat d'expressió a Xavier Vinader, in memoriam. Més que merescut, i creiem que és el millor lloc per poder anunciar-ho. I per tant, aquesta és la sorpresa que teníem reservada per tots vostès, esperant que comparteixin el mateix criteri que tenim nosaltres des de la Casa Amèrica. En Xavier, agafo aire, en Xavier va participar en diverses activitats de la casa, moltes. Per això m'hi he escrit, seria incapaç de parlar-ho sense haver-m'ho escrit. En Xavier va participar en moltes activitats de la casa, sempre amb aquelles inquietuds, els coneixements d'un periodista d'investigació encuriosit, rigorós, precís, amb aquell punt de gosadia, d'atreviment i sempre amb aquella rialla, no? Pel pis Biblioteca Universal de casa seva van passar molts escriptors, escriptores, periodistes i actors de la política de l'Amèrica Llatina, de pràcticament la meitat dels països llatinoamericans. No se'n volia perdre cap dels que venien a participar a les activitats de Casa Amèrica i sempre em trucava i em deia: Toni, aquest no me'l puc perdre, convida'l a sopar, veniu a sopar. Intentàvem aleshores, amb llargues converses que acabaven de matinada, la Sílvia n'és testimoni, acabàvem llarg, arreglàvem el món perquè continués igual o pitjor l'endemà. Bueno, era aquestes nits de converses. Ell va fer innombrables amics llatinoamericans que nosaltres amb molt de gust en els últims anys li portàvem allà perquè es coneguessin, i tots us asseguro que són amics des de la distància d'en Xavier, perquè el Xavier tenia aquesta capacitat, aquest encant personal tan atractiu per tothom, no? Els darrers anys en Xavier va voler aprofundir, i molt, en les diferents realitats de l'Amèrica Llatina. Com tants de nosaltres, n'estava captivat per la seva història, per les intervencions dels Estats Units, pel que va suposar la Guerra Freda, pels canvis polítics, per lideratges honestos com el del Pepe Mújica a l'Uruguai, i una fixació: l'estudi dels moviments guerrillers arreu, a tots els països sense excepció, petits i grans. Aquesta era la gran obsessió, diguem-ne, dels últims anys, i en soc testimoni d'en Xavier. No puc i no vull tampoc oblidar de cap manera les llargues converses que teníem al voltant de les guerrilles, un dels molts punts de coincidència entre ambdós. Recordo quan li vaig portar 12 exemplars gruixuts d'una revista argentina anomenada Lucha Armada, tota una troballa on es feia autocrítica de moviments guerrillers com Montoneros o l'ERP, l'Ejército Revolucionario del Pueblo, dels que en Xavi s'ho sabia tot, s'ho havia llegit pràcticament tot, sense haver anat mai a l'Argentina.
Els seus ulls em van mostrar la seva alegria com un nen petit al que li feies un obsequi. Així era el Xavi. Va haver un moment, els 2 o 3 anys últims, que jo anava a casa seva a dinar una i a vegades 2 o a vegades 3 vegades a la setmana, més els sopars corresponents amb colombians, argentins, dominicans, mexicans, entre d'altres. Les 12 revistes de la col·lecció de Lucha Armada se les havia cruspit en un 3 i no res, diguem, com tot el que li feia arribar. I a més em deia, pregunta'm que t'ho diré, t'ho explicaré, pregunta'm. Així era de competent l'amic Xavi. Com altres amics del Xavi, molts dels quals estan aquí, que tenim l'oportunitat de viatjar pel continent americà, això es va dir el dia de la seva partida, del seu funeral, hem jugat un paper de mules, carregant llibres de primera, de segona o vés a saber de quina mà, del llistat de llibres que ens passava per ser comprats i transportats amb beneficis de sobrepès per les companyies aèries d'una forma total, el meu cas és flagrant. No sabria dir-vos el total de llibres que he arribat a portar-li, però no seran menys, us ho asseguro, menys de 300 segur que no. Des de Cuba, des de Dominicana, des de Puerto Rico, des de Mèxic, diverses vegades, de Centroamèrica i sobretot de l'Argentina, de Xile, de la seva estimada Colòmbia, del Perú, Brasil o Bolívia, etc. En el cas de l'Uruguai no calia massa perquè l'especialista era la seva estimada Sílvia, la mestressa, com li deia sempre ell amb una rialla de complicitat. En Xavi i d'amor. En Xavi feia un llistat inabastable de títols en el moment que anunciaves viatge i els amics i les amigues contribuïem a engrandir la seva pis, casa, biblioteca. No sé si és abans el pis o la biblioteca. Com quan érem petits, que jugàvem amb les col·leccions de cromos, en Xavi i jo intercanviàvem llibres i més llibres i documents antics, raros, com nosaltres. I si sabia que jo tenia un llibre que ell no havia llegit, no parava de demanar-lo fins que li portava. I li portava perquè era tossut, i perseguia aquell llibre com si fos or. En Xavi era un periodista de l'escola de la vida, és com m'agrada dir-li al Xavi, que va aconseguir el respecte i la consideració de la professió, d'aquest ofici. Tot el que ell va publicar, ara ho dèiem amb l'Antonio, estava contrastat amb 2, 3, 4 fonts, les que calgués. Mai ningú li ha aconseguit corregir cap de les seves informacions. Això és exemplar, i més en els moments que corren. En qüestions, tenim present que en Xavi, en qüestions tan delicades i sensibles com les trames d'extrema dreta, les clavegueres de l'Estat, els seus treballs sobre ETA, mai ha estat rectificat, i això per mi és un exemple. Va haver de buscar refugi a Londres, com sabeu, i a París. Li van posar 2 bombes. Va rebre amenaces de mort, però ell va seguir endavant, ultrapassant sempre la línia vermella, amb intel·ligència, amb prudència, amb somriure. Però ell sempre ens deia, suposo que a tots vosaltres ens ho va dir alguna vegada, que conèixer aquests subbons el va fer més i més valent. Tot això amb el seu cos, amb aquell cos del Xavier, que encara té un triple mèrit. Nascut a Sabadell el 17 de febrer del 47, ens va deixar el 9 d'abril d'ara fa un any, però sempre, com ho demostra aquest auditori, com ho demostra aquest col·legi, sempre està entre nosaltres. Per tant, avui volem, des de la Casa Amèrica i en aquesta casa dels periodistes, dels i les periodistes, lliurar l'11è Premi a la Llibertat d'Expressió in memoriam a l'amic, al company, al periodista Xavier Vinader. El guardó que lliurem enguany, aquest 2016, porta per títol Gent, i és una creació del prestigiós pintor, il·lustrador i dibuixant català, també periodista col·legiat, en Perico Pastor, que també, em sembla que està per aquí, és aquí amb nosaltres, almenys m'ha dit que vindria, està aquí, està allà. Perico, moltes gràcies, de veritat. Us prego un aplaudiment, sisplau, pel Perico. Bé, el vaig trucar i no em va deixar acabar, que em va dir de seguida, i tant, faltaria més, compta amb mi, i a més soc col·legiat, em va dir, doncs escolta, doble condició. I per tant, moltes gràcies, Perico, de veritat, per aquest treball tan genial que ara donarem a conèixer.
Voldria que ara m'acompanyi un breu instant l'actual president de Casa Amèrica i tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, en Gerardo Pisarello, i voldríem que lliurar aquest premi a la família d'en Xavier Vinader, i per fer-ho voldríem que la Sílvia Morón el reculli. No, el Sílvia Morón, volem que el reculli la Sílvia Morón. Bueno, el recull la Sílvia Morón i el Manel Vinader, els dos. Sílvia, el pots obrir? El podeu obrir, que el vegi? Sí. Ja que és un treball aquí del Perico. Així. Ara quan seguim a vosaltres. Bé, ara, aprofitant que està aquí Gerardo Pisarello, li volia demanar unes paraules també per contribuir en l'acte. Gerardo. Molt bé, bona tarda a tothom. La veritat és que és un honor i un dels privilegis que té aquesta feina, no? Poder participar en actes com aquest, poder acompanyar-vos en aquest homenatge en record del Xavier Vinader i distingir la seva trajectòria amb l'11è Premi a la Llibertat d'Expressió de Casa Amèrica. Jo malauradament no vaig tenir la fortuna de conèixer personalment, no? L'he pogut gaudir de manera vicària a través dels seus escrits, els seus llibres, els seus treballs sobre el moviment obrer sabadellenc, per exemple, i tantes coses, i sobretot l'he pogut gaudir a través de molta gent que l'admira, molta gent que es consideren deixebles seus i que és gent a la que jo també admiro, no? Molts d'ells estan asseguts en aquesta taula o estan presents en aquesta sala, no? I per tant per mi ja dic que és un autèntic privilegi i un honor. És un honor també perquè en Xavier Vinader era d'aquelles persones excepcionals que, com va dir algú, va entrar a la gola del llop, no? Es va encarar a la bèstia, efectivament, va posar-hi el cos, el cor, el cap, per denunciar el poder dels forts i per donar veus als que no tenien veus. Vinader escrivia fa un any la periodista Montse Santorino, recordava tots els homes i les dones als quals la història els havia passat per sobre, la millor gent, la més traïda i oblidada. I ho feia perquè ell era un d'ells, no? Dels que, per exemple, entre 1976 i 1982 van creure que podien tocar el cel i que aquest país es podia transformar molt més. Clar, i aquest record d'en Vinader és un record que ens enorgulleix, perquè molts de nosaltres també creiem, per exemple, que el règim sorgit de la transició és un règim que arrossega molts llasts autoritaris, demofòbics, i també creiem que la nostra ciutat i que el nostre país es podrien transformar molt més, no? I també creiem que hi ha molts temes que a Vinader li preocupaven, que li preocuparien veure'ls avui a l'estat espanyol, però també a Europa, com el creixement de l'extrema dreta, el creixement de la xenofòbia, i també pensem molts de nosaltres que aquesta Europa necessita ser transformada de manera urgent i de manera molt profunda abans que col·lapsi a mans d'una barbàrie de nou tipus que ja en realitat està entre nosaltres, no? Però el record d'en Xavier Vinader, en el meu cas, si més no, és un record que no només ens enorgulleix, sinó que també ens interpel·la, no? Perquè tenim una responsabilitat molt gran sobre moltes de les coses que estan passant avui. A mi avui em toca parlar aquí com a representant d'una administració, la municipal, que també és poder,
no? Un poder no determinat tipus, però que també és poder, que pot servir efectivament per transformar la realitat en un sentit més just, però que també pot ser un fre als canvis o pot ser un fre a la conquesta de noves llibertats, no? I per això és un poder que també ha de ser controlat, és un poder que ha de ser esperonat, és un poder que ha de poder ser criticat de manera oberta, perquè sense aquesta crítica, sense la mirada vigilant, honesta de gent com en Xavier Vinader, no trigaríem gaire en convertir-nos en todo aquello contra lo que luchábamos a los 20 años, per repetir la frase del poeta José Emilio Pacheco que tant li agrada recordar al David Fernández, no? Sabem que el poder, fins i tot el poder més petit, tendeix a l'autojustificació, rarament s'autolimita i per això necessita ser col·locat sempre sota la lupa, sotmès a escrutini de periodistes com en Vinader, com en Jordi Évole, com l'Antonio Franco, per una qüestió elemental de salut democràtica en realitat. De fet, jo diria que una de les lliçons del fracàs de moltes experiències d'esquerres, no?, que han tingut poder institucional al llarg del segle XX és no haver entès que fins i tot els suposats nostres han de ser controlats i han de ser obligats a retre comptes pel que fam, no?, i de manera molt exigent. Ara bé, també gràcies a gent com en Xavier Vinader sabem que moltes vegades els poderosos de debò, no? El poder dels forts no sempre estan a les institucions i no sempre surten a la llum, no? I que la premsa, si efectivament vol ser una eina democratitzadora i transformadora, ha de ser capaç d'aixecar la veu contra el poder polític, evidentment, però també contra altres formes de poder, contra el poder financer, contra el poder econòmic, contra el poder militar, contra el poder religiós i fins i tot contra el poder mediàtic, no? Perquè tots aquests poders moltes vegades actuen de manera mafiosa, podríem dir-ho per dir-ho obertament, no? Ara fa poc el periodista Guillem Martínez, arran de tota la polèmica aquesta que es va produir arran del cas de Pablo Iglesias i del periodista del Mundo, denunciava precisament que moltes vegades en el cas del periodisme espanyol les seves crítiques i la seva actuació en general és un periodisme que moltes vegades és valent amb els dèbils però no sempre amb els forts, no? El periodismo español, el peor de Europa, recordaba Guillem Martínez, cuantificado según el último informe Reuters, solo está autorizado, decía él, poéticamente a protestar contra el débil si previamente o posteriormente o simultáneamente ejerce su protesta sobre el fuerte y determinante en su oficio. Bueno, a mi em sembla que precisament una figura com la de Xavier Vinader ens permet tenir tot això molt present, no? Que estem vivint uns temps que poden ser uns temps de canvi, podrien ser temps de frustració, però també poden ser temps de canvi i de moltíssima esperança, i que són temps que ens obliguen a plantejar també la relació entre el periodisme i el poder, no? El poder polític, com dèiem abans, els dels governs, però també aquest poder que moltes vegades no es veu. Per tant, a tots els que sou aquí, especialment a l'AS i als periodistes, sigueu dignes del llegat del Vinader, sigueu crítics, no? També amb nosaltres, però amb tots els poders, i fem tot allò possible perquè, especialment recordant aquest 25 d'abril, finalment sigui un povo qui mai s'ordeni. Gràcies. Bé, ara sí que vaig a cedir la paraula ja als companys de la taula i havíem pactat que el David Fernández seria qui començaria. No cal que comencis amb l'himne de la Revolució dels Clavells, com em vas fer quan et vaig trucar, cosa que em va fer molta il·lusió que una persona tan jove com tu, diguem-ne, em la cantés. Endavant, David. Gràcies, Toni. Bona tarda a totes i a tots, i especialment al Manel, a la Sílvia, a tota la família, els amics i les amigues. I la primera, com el Xavier ja voldria que això fos assemblea, aquí estem 4 amics i amigues, però si féssim l'assemblea de veritat aquesta taula seria inacabable perquè hi ha tants amics i tantes amigues d'un Xavier que és de totes i de tots. Havia de ser, com deia el Toni, 25 d'abril i a més amb una triple coincidència, no? Perquè una de les coses que més ens corprenia i ens arrelava d'en Xavier Vinader era que tot el que feia també naixia d'una profundíssima i sòlida i arrelada consciència antifeixista. Avui és 25 d'abril, una revolució dels clavells que en Xavier estimava moltíssim. Avui també és el 71 aniversari de l'alliberament partisà a Itàlia, com
contra un règim criminal, i avui també és la Diada del País Valencià, que en els últims anys en Xavier també va col·laborar moltíssim en la lluita contra el laboratori de l'extrema dreta en el qual s'estava convertint el País Valencià. Sentint en Gerardo i Antoni de la Casa Amèrica també, i com això va també d'improvisar, m'ha vingut unes paraules quan parlava, no?, del que feia el Xavier i també el cos, no?, des d'on ho feia aquell haiku de Benedetti que deia: és curioso, los débiles de veras jamás se rinden. I Xavier era un d'aquests, dels que mai es va rendir. Per nosaltres, perquè parlo a nivell col·lectiu, i com l'assemblea de que és la directa d'una generació de joves que a finals dels 90, en la democràcia de l'amnèsia, bastida sobre un oblit imperdonable i sobre llibres tancats de cop per no conèixer la nostra pròpia història, va ser a sobte descobrir l'altra història d'aquest país, l'altra història també del periodisme, ser conscients que som un país que sovint maltracta els qui més han resistit i els qui més han lluitat per fer-lo millor i més just, i ens va costar entendre-ho, perquè en Xavier no només era el que ens va ensenyar, sinó era com ho feia i quan ho feia, no? Ho feia quan més calia, quan nosaltres veiem tot més gris i més negre, i com ho feia era sense adonar-te'n i en horitzontal, en una lògica purament assembleària que tu no et donaves compte i t'estava ensenyant moltíssimes coses i ens estava ensenyant moltíssimes coses. Al final era pluja fina, pura pluja fina, que és aquella que no et dones compte i és la que et deixa més xop, i quan arribes a casa estàs empapat, i la directa. Sempre han dit que el Xavier va ser la nostra autoescola, no? En un temps de preguntes, estàvem orfes en aquell moment, fruit també de les nostres contradiccions i de les nostres precarietats vitals, i un també sempre recorda, o vull portar a col·lació algunes coses, no? Jo recordo del Manolo Vázquez Montalbán, que sempre deia que el Vinader tenia aquella virtut d'arribar als jocs del crim abans que la policia, no? I després hi ha una entrevista boníssima dels esmorzars amb gent inquietant, que és memorable, quan comença l'entrevista el Xavier li diu al Manolo: creo que tenemos que volver a la clandestinidad, ¿no? I el Montalbán li respon: si tú nunca has salido de la clandestinidad, no preocupes que no has sortit mai, no? Aquest era el Xavier Vinader fins fa un any també, quan treballàvem en termes de les xarxes d'extrema dreta als països catalans. Tots, em sembla que els que estem aquí, a qualsevol banda de la taula, això és igual, podríem explicar innumerables anècdotes d'en Xavier, les innombrables visites al seu santuari, no? Per escoltar consells o per anar a fer-li 1000 preguntes, i quan sorties resulta que havia fet les preguntes era ell, no? I anècdotes n'hi ha milers. Nosaltres la setmana passada, quan ens demanaven una opinió, jo me'n recordo una anècdota íntima del Parlament, quan el contracte del senyor Tudó de Caixa Catalunya, que li van treure el contracte blindat, que ningú coneixia, el senyor Tudó se li va escapar al micro i va dir: d'on heu tret, no? D'on ha sortit el contracte, no? I les ganes de la punta de la llengua era via Xavier Vinader, no? Aleshores no es va poder dir, però avui es pot dir, no?, que gràcies al Xavier i als seus amics, doncs aquell contracte es va poder fer públic. Com deia el Toni també, doncs fer tots de bibliotecari del Xavier ha sigut una passió útil per nosaltres i per ell, no? I et trucava: on estàs? A Lisboa? Doncs porta'm aquests 4 llibres, no? I això passa. I jo crec que podríem ser tantes anècdotes també, i aquesta és la Sílvia, la Diada del 2014 també, doncs amb en Xavier per allà per la Gran Via, i també veure com la gent l'estimava i com la gent el reconeixia, i sobretot també molts i moltíssimes companys i companyes de la professió periodística. Però jo crec que el penúltim miracle d'en Xavier, i dic el penúltim perquè encara en farà molts més, i jo especialment en desitjo un, va ser el seu comiat, quan ens va convocar tots ara fa un any, i allà estàvem amb una escena que mai s'ha produït abans en aquest país, i era que estàvem, com va dir un estimat periodista que es diu Jordi Évole, que va fer el comiat, els polis i els lladres, els bons i els dolents, i en aquell comiat hi havia mitja assemblea dels moviments socials d'aquest país i la plana major o bona part dels comandaments dels Mossos d'Esquadra. Crec que nosaltres mai hem penjat una pancarta a favor del Vinader amb tanta seguretat de que no passaria res, i fins i tot jo recordo un agent dels Mossos pràcticament emocionat i algun comentari dient que no tindrien cap problema en ser ells qui penjaven aquella pancarta que deia: tu per nosaltres, Xavier, i tirar endavant, nosaltres per tu. I per nosaltres també
i aprofitant que tenim en Juli i l'Albert de Sabadell, clar, Xavier és l'altra història, és aquell altre llibre que nega avui tota la història oficial de la transició. En Xavier va escriure quan els obrers van ser els amos, que és el fet de ruptura democràtica més important que va haver-hi en aquest país abans que hi hagués Constitució i abans que hi hagués, era al febrer del 1976, i Sabadell, en plena dictadura encara, va fer fora el darrer alcalde franquista de Sabadell gràcies a un potencial de resistència política i de resistència social que recuperava el millor de la tradició de lluita i emancipació d'aquest país i especialment del moviment obrer. Parlo des de la directa i amb el cap i amb el cor i amb el puny perquè l'agraïment és com a directe. La connexió que tenia amb els joves, l'ànim permanent a seguir, el no defallir mai, a l'aprendre a preguntar, a repreguntar, a contrapreguntar, a dir-te que la primera resposta sempre és la que vol emetre qualsevol poder i que has de saber burxar. El mètode Vinader, que ens el sabem de memòria, no? Equip, vocació, mètode, armament cultural i consciència crítica des de la memòria, des de la cultura i des de l'esperança i sobretot a l'ensenyar-nos a pensar i ensenyar-nos a escriure. Abans deia que era el penúltim miracle, perquè jo crec que el miracle que quedarà és, i ens vam donar compte i ens estem donant compte aquest any, és que en Xavier era un constructor de ponts i era un constructor de xarxes i era un teixidor de fils. I avui molts amics i amigues d'en Vinader, tots segurament en la clandestinitat, en silenci, en discreció, que és com ens agrada, també hem reconnectat. I el darrer miracle d'en Xavier és mantindre una xarxa molt plural i molt transversal dels que tots els que creiem en la decència comuna i en la dignitat de la condició humana. Avui per nosaltres també és un dia d'enyor múltiple. I així és així, avui ja ho podem dir i cridar als quatre vents que l'enyorem més que ahir però menys que demà, que se l'enyora molt en aquests temps convulsos, en aquests temps de canalles, que és l'última xerrada que recordo que ens ha fet precisament a Sabadell amb una jornada sobre corrupció i frau al nostre país. Obliga també a ser un mirall sobre la professió, veure el que va patir, primer periodista represaliat en democràcia, aquella democràcia que naixia forçava l'exili d'un periodista, i també jo crec que la violència de l'oblit. I com deia també el Toni, el que més hem après és el rigor i l'honestedat i la claredat que necessita un periodisme avui més urgent que mai. I acabo, per nosaltres en V de Vinader ja és una consigna, ja és un lema, ja és una divisa. Vinader és sobretot un antídot contra els temps inquietants que vivim, i Lliure com el vent també continua sent el somriure més seductor de la Mediterrània. I sobretot, ja que parlem a nivell personal i íntim, en Xavier ha sigut una autèntica escola de vida i de lluita. En Xavier era un home bo, un periodista de primera i sobretot un resistent íntim. Hi ha un poema d'un poeta basc que també li agradava molt, que era en Serrano India, que deia que mentre no aprenem a veure en la foscor no sabrem escriure amb claredat. I en Xavier era un periodista de llumins, de llanternes i de llums. I amb això acabo amb un agraïment permanent, insondable, col·lectiu, des de la directa, a qui ens va ensenyar estima, amb passió i amb rebel·lió aquesta professió. I ho diem com més propi dels moviments socials alternatius, doncs amb un lema, que és que sense el Xavier res no seria igual, ni nosaltres seríem ja els mateixos. Gràcies, Xavier. Allà on estiguis, riu-te i riu-te de nosaltres. Aquí estem, estimant-te com mai, que és com sempre. Gràcies. Bé, gràcies, David. Ara em plau donar la paraula a l'Anna Cíntia Uribe, que us deia abans que ha vingut expressament des d'Holanda, via Brussel·les, que té el seu mèrit, i acaba d'arribar fa 3/4 d'hora. Ella és doctora en periodisme a la Facultat Blanquerna, on també va donar classes en Xavier, i era una col·laboradora molt estreta d'en Xavier amb el que és la tasca impossible d'ordenar l'inordenable i catalogar el que era més difícil encara de catalogar. I per tant, Cíntia,
t'agraeixo molt, molt, molt que estiguis aquí entre nosaltres i que hagis fet aquest esforç per acompañarnos. Gracias, Tony, y gracias a todos. Bueno, yo estoy muy emocionada porque me invitan, entonces si lloro o algo así, perdónenme por favor, porque estas cosas a mí me pasan. Y me toca hablar quizá desde el punto de vista más emocionante y más complicado, que es el punto de vista personal. Tony decía que soy doctor en periodismo, que fui profesora de la Blanquerna. Yo soy una alumna de periodismo que estuve en una clase de Xavi, y para lo que más me ha servido mi carnet en la vida es para que me dijera que no sabía escribir una nota de prensa y se sentara conmigo a hablar y hablar y hablar y hablar cuando yo acababa de llegar a Barcelona y sentía que no había lugar aquí para mí. Y me lo encontró, me lo dio, que era lo más importante, ¿no? Ayer en la noche estaba viendo una cosa con John Cleese, que tiene el buen humor de tener un show que se llama Última vez de verme antes de que me muera. Y en el show cita esta frase de Voltaire, ¿no? Dice, a los vivos les debemos respeto, a los muertos les debemos la verdad. La verdad, Xavi, es que te extrañamos un montón. Es que dejaste un hueco que estamos buscando cómo llenarlo desde el punto de vista teórico, desde el punto de vista de trabajo, y es complicado. Y lo peor de todo es que seguías teniendo la razón en muchas cosas, entonces hay veces que uno quiere voltear a verlo y decirle, oh, sí, tienes razón, y no hay manera de hacerlo, ¿no? Entonces, desde el momento en que me dijo Tony que me invitaban a hablar, yo empecé a pensar, ¿qué decir? ¿Cómo contar esta verdad que nos había dejado Xavi a nosotros? Me echaron una mano, muy importante. ¿Me dejas leerlo, Malena? Malena escribió un poema que se llama L'amor de l'avi Vinader. I dice, Xavi, quan tu vas morir no va ser el millor moment per mi. Sé que em vas estimar, però el teu cor me'l vaig quedar. El teu coig vermell jo sempre el tendré i a tu, el Xavier Vinader, sempre et recordaré. Merci, Malena. No, le podemos dar un aplauso a Malena. Entonces, este primer verso de Malena, el Xavier, cuando tú vas a morir, no va a ser el mejor momento para mí. Y una cosa más que dijo David, son las que a mí me han ayudado en este camino. David, que tiene 5, tenía 4. Un día, cuando le explicamos que el padrí ya no venía, ya se había ido a una estrella, se quedó pensando y una noche le llama a su mamá y le dice, ya sé, mamá. Se fue a una estrella que no tenía rampa y con la silla no se puede bajar de la estrella y por eso sigue en la estrella que no tenía rampa. Entonces esas son las dos cosas que para mí han hecho mucho más fácil entender esta verdad de que lo añoramos un montón y que hay muchas cosas que seguiremos añorando. Y siguiendo con la línea que yo creo que tenemos todos, con la casa, biblioteca, tal, creo que una de las cosas que perdimos ese día, el día que se fue Xavi, fue nuestra casa. Y digo nuestra casa porque ese piso de Plaza Tetuán era suyo, sí, pero también lo más cercano a un hogar común para muchos de nosotros. Imagínense, creo que muchos de nosotros podemos cerrar los ojos y hacer un esfuerzo y ver con claridad esa imagen, ¿no? Franquear la puerta de entrada que pesaba un montón, contar el número de escaleras hasta el 3er piso o escuchar el ruido del ascensor que siempre parecía que te iba a dejar ahí. Luego, una vez que entrabas, trazar los pasos desde la entrada hasta la biblioteca, ver la sombra que dibujaba el ficus sobre el salón o sobre la galería, saludar a los héroes de guerra de papel de chocolatina que colgaban enfrente del comedor, ¿sí? Escuchar la tetera crepitar sobre el fuego, oler o el whisky o a lo mejor el té con menta o escuchar los hielos sobre la taza de vaso de whisky, ¿no? Entrar a esa casa era como traspasar las fronteras hacia una especie de tierra de todos. Y digo tierra de todos porque nunca era una tierra de nadie, donde todo era posible.
Era un espacio donde igual se resolvían conflictos internacionales, pasaban policías y ladrones de verdad, se fraguaban planes para banquetes pantagruélicos o se planificaba con cuidado y muy alto sigilo la ruta que tendrían que pasar Papá Noel o los Reyes la próxima Navidad. Ahí, entre todos esos libros, cartas, archivadores y discos compactos, también estábamos todos. Nosotros estábamos ahí, clasificados en medio de ese caos aparente del que nadie tenía ni idea más que él. Porque además de papeles y objetos varios, Xavi se había rodeado de un banco de referencia viva, cambiante, intensa. Algunos visitantes eran documentos de referencia de uso puntual, digamos, y otros, por voluntad o por sorpresa, nos quedamos ahí, como una especie de inventario fijo. Y así como los libros del Xavi o sus archivos tienen sentido como una colección, como un todo, así nosotros también tenemos sentidos reunidos en torno a él y a su memoria. No es que sin él no podamos existir, es que sin él no nos hubiéramos encontrado. Sin sus oficios, sin su interés por casi todo y en todos los sitios, no se hubiera creado alianzas imposibles que podrían tanto delinear una exclusiva periodística, como resolver un caso policial, como sonar un corazón roto. Porque en esa casa, detrás de esas puertas, podía pasar realmente cualquier cosa. Y entrar a la vida de Xavi era un poco como entrar a su casa, por estancias. Primero en los espacios de trabajo, después en las cenas. Luego el champú champagne, luego en las tertulias con amigos compartidos. Y creo que ahora nos une en torno a él el asombro compartido de un hombre que tenía una mirada y unas preguntas más efectivas que cualquier suelo de la verdad. Nos une en torno a él su capacidad de encontrar gente que supiera contar una historia, o de tener una historia, o de ser una historia. Humanos que ejercieran de humanos, con contradicciones, con miedos, con logros, con esperanzas, con secretos, por descubrir, por contar, por crear. A Xavi le encantaban los secretos, las balas en la recámara que decían. Su casa era un paraíso de escondites y sorpresas. Lo saben mis sobrinos, que encontraron algún día debajo de su escritura los chocolates buenos. Lo sé yo, que encontré ahí la familia que me faltaba. Lo saben los muros, que deben de haber escuchado más historias de las que se han escrito en todos los libros que se guardaban ahí. Me invitaron hoy a participar en este homenaje como parte de la familia extendida, elegida que tenía Xavi. Cuando me escribió Toni Travería para que le explicara mi vinculación con él, me quedé un poco muda y luego me dio un ataque de risa, porque me gustaría mucho preguntarle a Abinader. En sus palabras, yo he sido su exalumna, la encargada de telefonía, audiovisuales y nuevas tecnologías, la delegada de cocina mexicana y libros mexicanos, una sascandila, que es un personaje que viaja sin parar, que debería de dejar de hacerse la loca con la vida académica y la crónica de vida cotidiana para comenzar a hacer periodismo del de verdad. E incluso su hija, en una broma, que luego se convirtió en leyenda urbana. Y me gusta pensar que es cierto, que era un poco su hija, la que llegó ya crecida del otro lado del mar para discutir con él, para enseñarle slang y cocina mexicana y buscarle películas y libros del santo. Y me siento un poco su hija porque tuve la fortuna de que las estancias de la vida de Javier, como su casa en Bailén, se me abrieran una tras otra. Tuve la extraordinaria suerte de que le hiciera gracia adoptar a la mexicana autoexiliada a la que le hacían falta rituales familiares. No solo me dio un lugar donde pasar los domingos y festivos, sino también me regaló una familia completa. Madre, 2 hermanas, sobrinos, una cantidad extraordinaria de amigos y conocidos y una sensación de segunda patria a la que volver. Porque él lo sabía. Si Barcelona era mi casa, mucho tenía que ver con la posibilidad de dejarme caer frente a él en el sillón cuando sentía que me faltaban las fuerzas, o debatirlo hasta resolver con él algún asunto que parecía no tener final. Y hablando cosas que parecen no tener final, acabo. Solo me falta reclamarle a Xavier haberme ganado hasta la última discusión. Hace años, para hacerme rabiar, apostó a que no vería que yo terminara la tesis doctoral y que nunca me iría de Barcelona. La tesis doctoral la defendí en enero y me hizo mucha falta, como nunca antes. Y aunque ahora no vivo en Barcelona, le concedo esto.
Cuando miro a los balcones del piso de Bailén o los recuerdo en la distancia, estoy convencida de que esta ciudad siempre será parte de mi historia, que esa casa, la suya, siempre será la mía, aunque la conserve solo en mi memoria. Sí, sí. Que difícil, parlar després del David, del Toni, de l'Anna. En primer lloc és un honor estar a aquesta taula, perquè d'una banda està el David, que per mi és l'hereu natural del Xavi, i que s'enfronta als mateixos perills als que se'n va enfrontar el Xavi, gràcies a la seva feina dins del periodisme i dins de la política. L'Anna és, per qui no la coneixeu, el que heu vist, és un amor, i estic molt feliç de compartir aquest acte amb el Toni i l'Antonio, i ells ja saben per què, perquè em fa molt feliç que estiguin aquí. Em fa pena que ja ha marxat l'autoritat, ha marxat el Pisarello, o sigui que ja podem rajar, ja... Tenia una certa esperança perquè he vist el Pisarello i he vist que també estava l'Anna Gabriel, dic, hòstia, potser d'aquí surt l'acord dels pressupostos de l'Ajuntament de Barcelona, però veig que estem condemnats a que no s'entenguin mai. Mira que jo ja tenia el titular, dic, hòstia, lo que Binader ha unido, que no lo separen los presupuestos, però no hi ha hagut manera. Suposo que entre el públic també hi ha polis i lladres, com el dia que el vam acomiadar. És una virtut que tenia el Xavier, d'ajuntar els polis i els lladres, una virtut que ara només la pot ostentar el Partit Popular. Jo vaig conèixer el Xavi molt de casualitat. Jo vaig començar a treballar amb ell a l'any 99, i jo us ho explico perquè com ells s'ho han preparat molt bé i jo només puc recórrer a la meva petita història amb el Xavi. Vaig començar a treballar amb el Xavi precisament preparant el que havia de ser un documental sobre la història d'ETA, un documental que mai va veure la llum, ningú mai el va comprar. Ja en aquell moment hi havia aquest interès per recuperar la memòria històrica d'aquest país, però a mi em va servir per treballar amb ell. Jo he de dir que cap de les feines que jo vaig treballar amb el Xavi va ser un èxit. O sigui, jo amb el Xavi només vaig fracassar, però una darrere l'altra, cosa que em va ajudar a aprendre molt. Amb el Xavi vam preparar durant mesos aquest documental sobre la història d'ETA. Havia de ser una sèrie documental de 9 capítols que havia de comprar Televisió Espanyola. Sí, és que no sé ben bé qui se li va passar pel camp. No, és que ara està més oberta Televisió Espanyola. Sí. Després van dir, no, potser el Canal Plus. Després ja va ser, no, potser Canal Plus França. Tot anava allunyant-se i finalment no va sortir, però gràcies a aquest treball que no va sortir jo vaig poder treballar a casa del Xavier. És a dir, jo no anava a casa del Xavier ni a beure whiskies ni a sopar com anàveu vosaltres, jo anava a treballar, però clar, era un treball ben diferent perquè jo agafava el metro a Gavarra, jo vivia a Cornellà, agafava el metro allà a la línia blava, baixava crec que a Verdaguer, per allà pel passeig Sant Joan, baixava caminant fins a casa del Xavi i allà entrava en un món que per mi era totalment desconegut. A part, és que jo recordava el Xavi d'unes fotos, a casa meva sempre es va comprar l'Interviu, vale? Jo l'Interviu el mirava molt, sobretot pels reportatges d'investigació, i entre aquelles fotos, clar, un dia va aparèixer un senyor que per mi era molt simbòlic, no? per com era el Xavi físicament, i estava en un pont on es veia de fons
a un pont del Sena on es veia de fons la Torre Eiffel, i clar, jo li vaig preguntar al meu pare, dic, i aquest senyor qui és? El meu pare que devia dir, hòstia, a veure com li explico jo a aquest que aquest senyor l'han hagut s'ha hagut d'exiliar perquè va publicar, dir, mira, aquest senyor està fora d'Espanya perquè alguns no volien que es sabés tot el que ell sap. Hòstia, a mi allò em va quedar com gravat, va ser com, hòstia, aquest senyor sap molt, i de cop i volta al cap de 20 anys estava allà a casa seva treballant amb ell, i a part jo no sabia res, no és que ara sàpiga molt, però en aquell moment no sabia res, i clar, preparàvem lo d'ETA i jo li comentava, doncs jo no sé, jo sobre això de la banda terrorista, i em deia, banda? Banda? Has dit banda? Dic, sí, la banda terrorista. Jo allà superconvençut, diu, no, organització. I tot era així, o sigui, era una correcció rere l'altra, i suposo que allò em va posar en un cantó de la partida que em va portar fins fa no gaires setmanes a fer una entrevista que ja ha agradat a molta gent li ha semblat extraordinària, i que per cert el dia que es va emetre vaig agrair molt el missatge de la Sílvia, que suposo que te l'havia enviat al Xavier i tu me'l vas rebotar. Doncs per mi estar a casa del Xavi va ser com un punt d'inflexió, per un punt d'inflexió molt important per la meva vida personal, per la meva vida professional. Si jo no hagués passat per allà, jo no estaria fent el que estic fent, estic convençudíssim, i sobretot em va ensenyar a ser molt xafarder, a ser molt curiós, perquè ho vaig mamar d'ell. O sigui, jo quan al poc d'estar a casa del Xavi un dia veig que començo a parlar i al cap de mitja hora dic, hòstia, jo a aquest tio li estic explicant coses que jo no li he explicat a ningú, o sigui, i no tenim tanta confiança, i no sé com s'ho feia, no sé si era el somriure, com l'has dit, el somriure seductor del Xavier, la mirada, els silencis que et feien parlar més del compte, però t'adonaves que al cap d'una estona estaves explicant coses que però això jo no li he explicat ni als meus amics, però amb ell li explicava, i li explicava amb molta comoditat i amb molta tranquil·litat, i crec que allò a mi em va ensenyar molt. I hi ha una anècdota que sempre explico quan fem aquest tipus d'actes sobre el Xavier, i és que l'altre projecte fracassat on jo vaig estar amb el Xavier va ser quan ell va dirigir una revista que segurament ningú recordarà perquè va ser un fracàs també, que es deia Públic, una revista que l'altre dia endreçant una mica per casa, en una caixa va i apareix un número d'aquella revista, i bueno, per mi és curiosa la revista, perquè clar, ell quan em va dir estrenem aquesta revista, vine a treballar amb nosaltres, jo estava treballant al Terrat, crec que en aquell moment, ell em volia treure de l'humor com fos, o sigui, ell feia tots els esforços que podia i jo em resistia, però clar, a mi això també em tirava molt. I sí, vaig anar i em van encarregar una sèrie de reportatges, i un dels que em va encarregar, bueno, suposo, no sé ben bé per què, suposo perquè soc de Cornellà, i em va dir, jo vull que em facis un reportatge fent una radiografia del que són els lolailos. Hòstia, a mi em va emprenyar una mica, perquè, hòstia, això m'ho dius perquè soc de Cornellà, no, cabron? O sigui, ja estem amb l'estigma, o sigui, no, home, no, que tu segur que ho coneixes bé, aquest submón, dic, home, submón. O sigui, ni banda terrorista ni submón, o sigui, anem a veure si ens entenem. Diu, no, però tu segur que t'ho curres i comences a moure't pels ambients, que es mouen ells, que jo crec que volia dir us moveu vosaltres, però va dir ells, i clar, jo vaig començar a fer un treball d'investigació profundíssim, anant a llocs com Isla Fantasia, anant a Radio Teletaxi, i vaig entrevistar doncs això a Lolailos, a Justo Molinero, vam aprofitar un dia que venia a actuar a Cornellà Peret també per entrevistar-lo, a veure què havia de dir d'aquella moguda, i bueno, jo crec que va sortir una cosa bastant cutre de tot plegat, però bueno, alguna cosa vam escriure, però jo hi havia una cosa de tot el reportatge que la tenia claríssima i dic, això és que amb això ho petarà, això anirà bé segur.
I quan ja li estic presentant el text, diu, com titularàs el reportatge? Dic, no, dic, això ho tinc claríssim, diu, no et preocupis. Diu, com? Dic, titularé Lolailos a ver los ailos. I em mira amb una cara com dient, hòstia, és més tonto del que pensava. I diu, no pots titular Lolailos a ver los ailos. Dic, home, Xavier, si és l'únic que tinc clar, Lolailos a ver los ailos. No, ja buscarem un altre títol, no et preocupis. I efectivament, aquesta va ser la portada de Públic d'aquell número, i mucho más que Lolailos, como son los jóvenes del cinturón barcelonés, com si això fos representatiu del cinturón barcelonès, però bueno. A les pàgines interiors, ara no sé si ho trobaré, però el titular potser era un altre. Les pàgines interiors, està aquí, Lolailos, a ritmo de rumba, i jo dic, bueno, pues no està mal, el text va passar sense pena ni glòria, però clar, és que el Xavier Vinader era un murri, era molt murri, i en aquella revista, ell, a la pàgina principal de la revista, quan tu obries la revista, a l'editorial, ell escrivia l'editorial, i l'editorial es va titular Lolailos a ver los ailos. I jo crec que és el robatori més bonic que m'han fet mai. Moltes gràcies, Xavier, gràcies pel teu exemple, gràcies per ensenyar-nos a posicionar-nos, perquè el periodisme també és posicionament, i que esperem no decebre't. Jo en qualsevol moment penso que entrarà, o sigui, no sé per què, però sempre tinc aquesta sensació, és aquest buit del que parlava l'Anna, que no m'ha aconseguit omplir, i res, que gràcies per ensenyar-nos el que és el compromís amb aquesta feina, i gràcies a tots vosaltres. Una coña, esto de el más joven de todos, porque una de las coñas que yo hacía con Xavi era que yo soy de los viejos del principio, aquí estáis contando ya prácticamente la historia sagrada de nuestros días. Yo estoy en Adán y Eva, pero una de las coñas que hacíamos era que yo le pedía respeto hacia mí, porque habíamos nacido al mismo tiempo, pero yo tenía 3 semanas. Yo era 3 semanas más viejo que él, y yo le decía que me tenía que llamar de usted por esto. No, a ver, yo quería hacer una reflexión muy... Yo no fui nunca muy amigo personal, yo fui muy compañero desde el principio, con mucha simpatía y estando en el mismo lado un poco de todos los líos. Tuve con él una relación un poco más estrecha en los momentos jodidos de lo de Interview y del caso Vinader, etcétera. Mi impresión es de que Asensio se portó bastante bien, intentando arreglar un poco los líos de que saliera cuando tenía que salir, de que volviese cuando se podía negociar un poco un regreso para ser juzgado, digamos, no con garantías, porque no se juzgaba con garantías, pero digamos sin la animosidad del primer momento, cuando se planteó lo de la acusación de que él había sido el inductor de unos asesinatos, y también con Asensio, cuando le aconsejamos marcharse después ya de la sentencia, y cuando después también por debajo de la mesa se hicieron gestiones para que ya al llegar los sociatas hubiera las posibilidades de un indulto si él aceptaba pasar un poco de tiempo no largo en la cárcel.
en todas estas historias sí que yo estuve, digamos, un poco con él y un poco en general, ¿no? Pero yo quiero salir de esta relación personal o de mi admiración, aunque comentaré algo luego de eso, para recordar un poco el contexto de la situación, porque claro, Xavi lo que hizo fue meterse en lo más complicado, en el momento más complicado. En aquellos momentos de la transición hubo como una especie de reparto de papeles entre lo que hacía la prensa un poco más formal en la que yo trabajaba y lo que hacían los medios tirados para adelante, ¿no? La prensa un poco más convencional tampoco digamos, no tuvimos tranquilidad por eso. Yo recuerdo que en aquellos años yo trabajaba en el Brusi y el Brusi acabó con un despido de toda la redacción por ser pseudorrojos. Pero, por ejemplo, otros diarios que en esa etapa sí que colaboraban, porque una de las mentiras, esto de la memoria histórica es muy complicado, una de las grandes mentiras que circulan es de que la prensa en bloque estuvo a favor del cambio y a favor de la transición. Hubo mucha vergüenza en muchas partes. En realidad no había información por la televisión de nada, era la televisión única. La radio no tenía servicios informativos y los periódicos estábamos divididos y solo 2 o 3 periódicos aquí en Barcelona y 2 o 3 periódicos en Madrid. Intentábamos subrayar más bien las contradicciones de la situación al principio, cuando digamos hubo el agotamiento del franquismo, y luego cuando empezó la transición, la cobardía o la timidez del cambio y de las contradicciones digamos de esa transición que ha acabado de una manera tan complicada, ¿no? Pero ya digo, los periódicos un poco formales, y yo contaba lo del Brusi cómo acabó Mundo Diario, que acabó completamente seca por el boicot de la publicidad y digamos, acabaron con ella económicamente, que era una... aquí también publicaba cosas comprometidas el Correo Catalán, pero era una cosa un poco más esporádica. Y en Madrid los 2 diarios que se significaban Informaciones y el Diario Madrid acabó, que es el símbolo un poco de toda esta época en la prensa digamos entre comillas normal o formal. El Diario Madrid acabó dinamitado físicamente y el Diario Informaciones acabó también cerrado, después de sufrir muchísimas sanciones, etcétera. Lo mismo pasaba con las revistas. Cuadernos para el Diálogo y Triunfo, que eran 2 de los semanarios, era prácticamente regular cada año que estuvieran algún tiempo sin salir, y era continuo el tema de los juicios, etcétera. Y Cambio 16 había tenido un poquito más de suerte porque iba con un poquito más de cuidado, pero vamos, esto era un lado, y en el otro, en el lado más complicado, más difícil, que es donde se metió Xavi, era el tema de Interview, por ejemplo, ¿no? Que Interview, con esa fórmula que le gustaba tanto a este Procaz que tengo aquí a mi izquierda. Interview realmente empezó una línea de reportaje, denuncia, exponiendo. Algunas otras revistas, pero todas de menor difusión, hicieron un poco lo mismo. Tuvieron contribución también revistas de humor, como el Papus, que también sabéis que tuvimos tragedia porque estábamos una vez en consejo de redacción y tuvimos una bomba y un muerto. Es decir, que eran... Pero Xavi se puso en este lado, en este tipo de trabajos, de esta parte del trabajo más expuesto, y además haciendo una cosa que luego, visto con perspectiva, yo creo que tiene mucho sentido. En aquel momento la represión tenía como instrumentos ordinarios la policía y los tribunales, y era, ya digo, continuo la actuación del Tribunal de Orden Público y de etcétera. Eso no nos daba demasiado miedo, porque eso al final, pues bueno, iba pasando. En general las empresas pagaban las multas. Lo complicado era lo otro, lo complicado era la actividad de la extrema derecha, que la extrema derecha eran fascistas, digamos, de grupos simplemente de ideología, digamos, de ese color, que ponían, digamos, la carne de cañón, pero eran básicamente policías en horas libres, guardias civiles en horas libres,
Y una cosa de que ha salido muy poco y que es de las asignaturas pendientes un poco también de revisión, gente del ejército en horas libres. Y estos eran los que ponían bombas, los que pegaban palizas, los que extorsionaban y todo este tipo de cosas, ¿no? Entonces Xavi entendió que esto era angular, entrar y destapar este tipo de cosas, y se especializó, ya digo, en la cosa, digamos, más peligrosa del mundo. Yo recuerdo alguna conversación con él de que yo le decía, es que es de locos peligrosos lo que cosas que a veces tú haces, ¿no? Porque esto lo has conseguido, que has quedado no con un policía al que tú conoces, sino con un policía que conoce el policía que tú conoces, de noche en un sitio oscuro para que nadie le pueda ver y para que nadie le pueda fotografiar contigo, ¿no? Eso es, bueno, pues así era un poco el... Pero también hay que decir, con perspectiva, de que esta es la única manera de que se podía hacer eso, y de que también la única manera de que se destapase esa parte de la represión, digamos, soterrada, pues era con valientes, buenos profesionales, porque ahí hacía falta tener mucha precisión, y es lo que comentábamos antes con Tony, cuando decíamos es que en realidad no pudieron hacerle daño nunca a la cara desde los tribunales de verdad bien. Tenían que hacer o trampas los tribunales, o porque él era preciso, verificaba, era un puñetero comprobador de las cosas en un tiempo en que no, es decir, lo que en la profesión hacemos broma de las 2 o 3 fuentes por lo menos, pues esto él era un poco la Biblia para él, ¿no? Entonces, ya digo, él entró en esto, y gracias a esto, muchos años después, pudimos empezar a ver cómo gente responsable del GAL iba a la cárcel. Son victorias muy pírricas, son victorias muy discretas, pero son completamente trascendentales, porque además, gracias, ya digo, a esfuerzos como el de Xavi, eso al final realmente por lo menos llegó a esa instancia. Xavi no se especializó, por ejemplo, en los jueces, entró a veces en los temas de la justicia, pero digamos no entró mucho en eso, y por eso los jueces han tenido la suerte de que han llegado al día de hoy y les han tocado poquísimo la cara desde Franco hasta aquí, ¿no? Y siguen siendo, en realidad, ahora con ya generaciones jóvenes están empezando a tener internamente sus rebeliones o profesionales serios, pero digamos hasta una profesión y hasta una casta que ha estado realmente bloqueando y chantajeando lo que podríamos llamar la evolución de la situación democrática de este país. Han tenido la suerte, ya digo, los jueces, de no haber tenido a Xavi tan encima como estuvo Xavi encima de un poco de estas violencias, ¿no? Yo subrayo simplemente, como ya digo, como compañero profesional, queda un tozudo admirable, que con perspectiva nos queda como en la profesión como alguien imprescindible, y nos queda en la profesión, a pesar de reconocimientos como el de hoy, que es muy justo, como una persona que todavía no ha tenido el reconocimiento a escala popular de una de las, yo diría, de las 3 o 4 personas completamente decisivas, porque además Xavi lo que también hacía era daba moral de combate y coraje, y insuflaba un poco de valentía, digamos, a los demás. Es decir, que digamos no solo hacía el daño de la verdad a los cabrones, sino que a la propia profesión la obligaba a ponerse un poco en tensión, ¿no? Yo creo que como era muy trabajador. Y quería comentar también otra cosa digamos completamente vinculada a esto. Él tenía una sensación de claridad respecto también a los compañeros. Nunca le gustó sonreír a los compañeros que ahora aquí con calidad diríamos incorrectos o cobardes.
siempre fue muy solidario con, digamos, con la gente que tenía otros problemas, etcétera, cuando hubo la bomba del país, cuando hubo la bomba del Papa, etcétera. Siempre entonces él hizo, digamos, información paralela para intentar completar lo que la justicia no traía. Pero él era muy respetuoso con los compañeros profesionales, como os trató a vosotros. No fue por vuestra bonita cara, ¿no? Él era tremendamente educado con los compañeros. Tenía una sensación de obligación de ayudar a la gente a desarrollarse para que también la gente luego entrase en esa cosa tan complicada que es el periodismo de dar vuelta a las cosas, de comprobar el periodismo de investigación. Es decir, cuando estaba digamos, un poco con los novatos o con los aprendices, Xavi se portaba fantásticamente bien. El conjunto de todos, la suma de todos, pues ¿qué es esto? Pues es era un buen tío, eso vamos, es completamente idiota recordarlo ahora. Era un buen tío, era un gran profesional, era un hombre trascendente respecto al trabajo que hacía, y luego es un hombre que sin duda, dentro de las imperfecciones inmensas que tiene nuestra actual situación política, además muy puestas de relieve ahora, de los que con todo consiguió mover en la buena dirección algunas cosas. El espíritu suyo inconformista, el espíritu suyo de no dejar descansar a los sinvergüenzas por la vía de las denuncias donde fuera, porque claro, él empezó en revistas locales, en Sabadell y en cosas de este tipo. Luego, ya digo, tuvo esa palanca, digamos, en Interview. Había pasado también por la etapa esa de colaborar, por conseguir colocar algún artículo en el Correo Catalán, en alguna cosa de ese tipo. Pero por decirlo de alguna manera, él hizo la carrera desde abajo y nunca hizo traición a lo que podríamos llamar el espíritu, la filosofía, la manera de ser. Nunca olvidó de dónde venía y nunca despreció respecto a quien él tenía obligaciones, que era siempre respecto a la gente de la calle, mucho más que respecto a las empresas o respecto a un poco a la situación. Creo que he sido un poco más serio que tú, pero sí que quería aportar un poco esa valoración, un poco de ese contexto y de cómo realmente en ese contexto durísimo poner la cara, poner los cojones, poner el esfuerzo, poner su disciplina profesional como él lo hizo hasta el final, porque realmente todo este caos, al final la casa esta que retratáis del caos, claro, es la casa de la documentación. Un periodista riguroso documenta, busca, etcétera. No es una casualidad que cuando hicisteis luego un poco el inventario de lo que él tenía, pues han salido archivos de Fuerza Nueva, etcétera, porque él estaba un poco a la White, pendiente de ver dónde podía ir, digamos, encontrando materiales reales que pudieran ir confirmando o que fueran ya segundas fuentes, segundas versiones o terceras versiones de cosas que él más o menos sabía, y que solamente si conseguía redondearlo con testimonios, con más testimonios, podía acabar proyectándolo hacia afuera. Pues este es mi testimonio, y mi testimonio también resumido en una frase. Hay muchos periodistas que se han hecho famosos, hay muchos periodistas que han ganado mucho dinero, hay muchos periodistas que digamos que han gozado de lo que podríamos llamar el favor del gran público. Hoy en día, con muy pocas excepciones, la mayor parte de los que gozan de eso no son lo que desde la profesión entendemos profesionales serios. Algunos sí, pero pero realmente muy pocos. En cambio, él, ya digo, él fue un gran periodista. Un gran periodista, y además algunas de las cosas, de las peripecias que padeció, también son inputs importantes para debates serios
que mi profesión desgraciadamente no siempre quiere hacer o no siempre le conviene hacer, ¿no? El mismo tema objetivo de su lío con la justicia, el hecho de decir, he informado de una cosa que es cierta sobre unos delincuentes, nadie me lo ha podido desmentir y por eso soy condenado, es realmente un punto de partida para debates luego deontológicos, entre nosotros, entre los profesionales, porque claro, no son evidentemente las condenas lo que marca si una cosa está bien hecha o no, sino si es verdad o no. Y tampoco es importante el tema, y lo digo sin ironía, aunque con dolor, el tema de las consecuencias. Los periodistas no tenemos derecho a, por decirlo de alguna manera, a ser especialmente protegidos en el ámbito de nuestro trabajo, cuando hacemos periodismo de investigación o cuando destapamos cosas. Está bien que los poderes reconozcan el secreto profesional cuando les da por hacerlo, o el mérito de meterse en bocas de lobo. Pero lo que es importante es lo que entendía Xavier. Está muy bien el secreto profesional, pero si no te lo reconocen, te jodes, porque tú no destapas nunca una fuente, aunque te cueste ir a la cárcel. Este es el verdadero sentido del secreto profesional. Y en este sentido yo creo que también como respecto a otras cosas, Xavier fue un buen revolucionario, que es una palabra que tiene muy buenas interpretaciones, aunque tenga alguna mala, pero en este caso, sin duda, respecto a esto, en el mejor de los mejores de los sentidos de la palabra. Innovar, arriesgar, cambiar, luchar y poner todo lo que podía poner él, que era realmente en riesgo su vida profesional y en riesgo su propia estabilidad personal como ciudadano. Y es a este Binader al que hoy también brindo mi homenaje personal, y a vosotros, a sus familiares, mi reconocimiento por habernos rodado y por habernos permitido conocer a un tipo así. Gracias. No haig de dir res més, i gràcies a tots, a totes. Fer una nit plena d'emocions i de sentiments que l'Antonio ha acabat de posar-hi perquè hi reflexionem diversos dies. Moltes gràcies, de veritat, en nom del Xavier. Moltes gràcies.